Bona nit, amics i amigues. Amb aquesta tercera conferència d'avui s'acaba el cicle de la secció d'Ecologia i Recursos Naturals que vàrem organitzar i que hem preparat amb el tema de la desnuclearització del planeta. Amb el tema de la desnuclearització del planeta. L'objectiu era parlar sobre l'amenaça atòmica civil i militar. Aquest és un tema transversal que hauria d'afectar a totes les seccions d'aquesta casa. Penso que és la primera vegada que hem trucat en profunditat aquest tema, aquí a l'Ateneu. Mireu, les 5 grans extincions que s'han produït a la història geològica de la humanitat en els darrers 800 milions d'anys varen ser degudes a factors naturals, a l'activitat volcànica, a l'impacte dels meteorits o al desgel del permafrost, que és aquesta capa de gel que hi ha sota l'Àrtic. Carai, ara sí, ara, perdoni, ara ho sent bé? Home, no se sent res, però jo sento aquí... Sí, ara. Però la sexta extinció pot venir deguda a l'activitat econòmica de l'home, ja sigui pel canvi climàtic o ja sigui per un apocalipsi nuclear. Alguns científics consideren que l'era de l'antropocè es pot considerar que es va iniciar a l'any 1947 quan els americans van llançar les bombes d'urani enriquit i de plutoni sobre Hiroshima i Nagasaki. En aquell any es va inaugurar l'era atòmica i la capacitat tecnològica dels humans per provocar una sexta extinció amb la guerra nuclear. L'armament nuclear, ho hem dit en aquestes conferències que hem fet i de la que parlarem avui, continuarem parlant amb el nostre convidat, comporta un incommensurable poder de destrucció, una tecnologia en si mateixa perversa i d'una extraordinària complexitat i perill. Comporta unes estructures militars de control burocràtic, al nostre entendre, antidemocràtiques, i obliga els estats atòmics a una absoluta opacitat informativa sobre el tema. L'experiència la van tenir a l'estat espanyol quan el règim franquista i durant la transició s'estaven, la Junta d'Energia Nuclear, controlada per militars, s'estaven invertint en laboratoris de plutoni i s'estaven utilitzant els residus de les centrals nuclears, especialment la de Vandellós 1, especialment de tecnologia plutonígena, de grafit gas, amb un conveni que hi va haver-hi entre diferents a l'empresa de Vandellós i el govern de Gaulle per produir plutoni. Carrero Blanco, el Gutiérrez Mellado, el propi Suárez, el propi Felipe González, el Narcís Serra, que va ocupar una època ministre d'Assumptes Exteriors, en cap moment varen dir que Espanya no estava preparada per tenir armament atòmic. Fins l'any 1987, per pressions americanes, que després en podem parlar en el col·loqui si voleu, es va signar el Tractat de No Proliferació i encara no sabem l'estoc de plutoni militar acumulat per l'exèrcit espanyol on ha anat a parar. Hem de dir que els partits polítics en general no els interessa parlar d'aquest tema. No els interessa, consideren que per la seva estratègia electoralista això és un tema que els desborda, és una qüestió geoestratègica i que no els hi suposa cap judici moral ni ètic perquè passen d'analitzar-ho. La prova està que no trobareu en el debat polític mai, en la campanya electoral, aquest tema. És com si la nuclearització de Catalunya o del planeta o d'Espanya, civil i militar, perquè explicarem la relació que hi ha entre, podem explicar-ho avui, la relació que hi ha entre energia nuclear civil, és a dir, les centrals nuclears, i la bomba atòmica o l'armament nuclear, és considerat per molts partits com un progrés científic i tecnològic, i que l'equilibri del terror, que és el que suposa el Tractat de No Proliferació Nuclear, és una manera de garantir la pau del planeta. Després de la Guerra Freda, el món sembla tornar a una nova carrera nuclear, estimulada pels mandataris que tenim, doncs a Rússia, el Putin i el Trump als Estats Units, que intenten un pols tecnològic i de capacitats tàctiques sense precedents que s'accentuen amb les tensions que hem vist a Corea del Nord. Però Xina, Israel, Índia, Pakistà no volen ser menys i estan també modernitzant el seu arsenal.
El Tractat de no proliferació nuclear és un tractat, com hem vist a les anteriors conferències, hipòcrita, que no ha evitat que segueixin comprant i venent tecnologia i transferència i combustible nuclear a tercers països. La situació ara és greu, fins i tot el butlletí dels atòmics, dels físics atòmics americans ha considerat que la situació actual és crítica, estan en la situació de guerra freda, equivalent a l'any 53, degut a la tensió que està generant-se entre Corea del Nord, Estats Units, Xina, Rússia. I l'escalada, lògicament, armamentista s'anirà incrementant. Actualment, l'escalada d'armament, com ens dirà avui segurament el nostre expert, és brutal. L'any 2016, les 100 primeres empreses d'armament varen fer una facturació superior als 380.000 milions de dòlars. Tot a la majoria d'empreses, el 60% americanes. I aquesta escalada armamentista esdevé en un moment de greu crisi de la humanitat, de greus diferències entre el nord i el sud i d'una autèntica crisi social, econòmica, política i ecològica. L'atorgament del Premi Nobel de la Pau el 2017 a les 468 ONGs que integren la campanya internacional per l'abolició de les armes nuclears ha revifat la mobilització i la crítica contra el Club Atòmic. I entre aquestes ONGs tenim a Catalunya el Centre d'Estudis per la Pau Josep Manuel Delàs, que rep aquest nom del que va ser president de Justícia i Pau de Girona i abans comandant de l'Exèrcit de la Reserva i membre d'aquella coneguda, recordareu, Unió Militar Democràtica, que ben segur una organització d'aquest tipus necessitaríem en aquests moments a Catalunya per denunciar la situació d'assetjament que pateix Catalunya. El Centre Delàs va créixer en el marc de Justícia i Pau l'any 1999 com a resultat del treball desenvolupat per la campanya contra les armes i el comerç d'armes de tota mena, també nuclears. Des del febrer del 2010 treballa com un centre d'investigació sobre temes relacionats amb armament i pau. I per aquesta raó hem convidat avui el seu president, Pere Ortega, perquè ens actualitzi la situació de recapitalització de la carrera nuclear entre les superpotències i possiblement també en el debat per dir què podem fer nosaltres des de Catalunya a la societat civil. El Pere Ortega és llicenciat en Història Contemporània, professor de Conflictologia de la Universitat Oberta de Catalunya, ha publicat treballs relacionats amb economia militar, indústria militar, conflictes del desarmament, pau i no violència. És col·laborador en diversos mitjans de premsa i manté el blog Cròniques Insumises en el diari digital Públic. És autor de diversos llibres com El lobby de la indústria militar espanyola, Les violències en Amèrica Llatina, La societat no violenta i coautor de Filosofia i praxis de la pau, l'OTAN una amenaça global, de construir la guerra, el militarisme a Espanya i no violència i transformació social. Com veieu, un currículum prou important per poder-nos avui documentar sobre el tema del Club Atòmic i el Tractat de no proliferació nuclear. Gràcies, Pere, per acceptar la nostra invitació. Tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Santi Vilanova, un històric del moviment antinuclear i del moviment dels Verds i el propi Ateneu per acollir-me. És un plaer estar aquí amb vosaltres en l'Ateneu barcelonès, que és també el meu Ateneu, perquè sóc soci d'aquesta entitat. Bé, potser no sabreu, però avui fa 15 anys que es va celebrar una gran manifestació a Barcelona que d'alguna manera sortien centenars de milers de persones, es va xifrar en més d'1 milió de persones que vam sortir al carrer per dir no a la guerra a Iraq. Vam sortir a Barcelona, a Madrid, a diverses ciutats espanyoles, i a tot el món es calcula que uns 20 milions de persones es van mobilitzar amb el crit de no a la guerra, que s'havia llançat la consigna des del Fòrum Social Mundial de Porto Alegre, en Brasil, per impedir una guerra que precisament es va iniciar perquè s'acusava el règim de Saddam Hussein, d'un sàtrapa, evidentment, un dictador, perquè tenia armes de destrucció massiva,
que després va ser fals. I els que van fer-li la guerra són els que tenien les armes de destrucció massiva. Precisament un club al qual es va afegir a l'estat espanyol, llavors governat pel Partit Popular, dirigit per José María Aznar. El trio de les Azores, dos països nuclears, un altre que pretenia en el passat va ser pretendre també tenir l'arma atòmica, van iniciar una guerra que avui fa 15 anys d'aquell desastre. Desastre perquè Iraq no s'ha recuperat mai més, continua en un conflicte intern, amb una guerra interna, i per culpa d'uns estats en els quals també va col·laborar l'estat espanyol. Doncs avui parlarem dels que sí tenen les armes de destrucció massiva, no dels que no la tenen, i, per tant, de les més perilloses, que són les que sí que poden acabar amb la vida del planeta. Avui, 4 o 5 vegades, fa 20 anys, fins a 20 vegades podien acabar. I com ha anat aquest procés? I resulta preocupant que parlem d'un tema que, malgrat surten a la premsa, no alarma suficientment a la nostra població ni en els nostres moviments socials, que són els que tindrien que posar sobre la taula el perill que representa que hi hagi 9 estats en el món que tenen armes nuclears i que, a més, s'estiguin amenaçant els uns als altres, sobretot en els darrers temps, des de l'arribada al govern de Donald Trump als Estats Units i els perills que representa el fet de que Corea del Nord hagi fet algunes proves, faci proves de míssils balístics, o que Donald Trump amenaci d'alguna manera amb trencar el tractat que va signar el seu antecessor Barack Obama amb Iran per impedir que Iran accedís a tenir l'arma nuclear. De tot això en parlarem. Primer vull fer un record perquè el moviment antinuclear, el moviment social pacifista contra les armes nuclears, és el moviment més potent que s'ha desenvolupat durant tot el segle XX, després de la Segona Guerra Mundial, després que els Estats Units llancés les seves bombes atòmiques sobre Hiroshima i Nagasaki, i immediatament va aparèixer el primer gran moviment que el van llançar dos grans científics, filòsofs, que els més veterans, i veig que aquí avui som gent veterana, els recordarà perfectament. Estic parlant de la declaració que en 1955 un grup d'intel·lectuals científics van llançar encapçalats per en Bertrand Russell i en Albert Einstein. Aquella declaració, coneguda com la declaració Einstein-Russell, és la que primer alarma en el planeta. 1955, en aquest moment ja tenim 4 potències nuclears, i alarma, perquè ja estem en plena Guerra Freda, de la perillositat de que les dues grans potències, Estats Units i els seus aliats, Regne Unit i França, i per altra banda Rússia, la Unió Soviètica, s'hagin llançat a una cursa nuclear, amenaçant-se mútuament amb utilitzar armes atòmiques. Aquell primer manifest donarà immediatament peu a que es creï la primera gran campanya antinuclear que neix al Regne Unit i que es deia la Campaign Nuclear Disarmament, més coneguda per les seves sigles, la CND, que tu recordaràs perfectament. I que, donat aquesta campanya i la pressió que s'està fent sobre els governs, durà a que les Nacions Unides, en 1968, es faci el Tractat de no proliferació nuclear, més conegut també com a TNP. Aquella campanya tindrà continuïtat. Ara només parlo del moviment pacifista antinuclear que es va centralitzar sobretot a Europa, però també als Estats Units i al Japó, que també és i continua sent molt potent, perquè havien patit en pròpia carn el desastre de les bombes nuclears.
va tenir continuïtat, sobretot en un moment de gran tensió de la Guerra Freda, quan també els més veterans ho recordareu, quan els Estats Units i la Unió Soviètica es van enfrontar amb el que es va dir la campanya dels euromíssils. Pretenien instal·lar els míssils Pershing en l'Europa occidental i Rússia ho feia amb els S-80 i s'enfrontaven precisament en una possible guerra nuclear en sòl europeu. O sigui, la guerra tindria lloc dintre d'Europa i va donar preu a una altra gran campanya dirigida per l'historiador Edward P. Thompson, molt conegut, i per la Mary Kaldor, que després s'ha fet famosa com a politòloga dintre del món de les guerres, i el seu llibre Les noves guerres ha estat molt celebrat i molt potent. Doncs aquella campanya contra els euromíssils, que era l'European Nuclear Disarmament, IND, continuadora de la CND, va tenir molta predicació. Però no solament han sigut moviments socials polítics els que s'han enfrontat a la guerra nuclear, també han estat els alcaldes, els majors for peace, que precisament presidits pels alcaldes d'Hiroshima i Nagasaki vam llançar una campanya mundial perquè els alcaldes i les ciutats, com que ells havien patit en una ciutat, s'havia llançat la bomba atòmica sobre una ciutat per produir el màxim de morts possibles. L'arma nuclear és l'arma genocida per definició, perquè destrueix tota la vida i per tant es van llançar sobre ciutats per produir el màxim de morts possibles de persones innocents, quan els tractats de Ginebra contra la guerra diuen que no s'han d'atacar als civils, sinó que les guerres s'han de produir, no és que estiguem d'acord, però en un camp de batalla entre exèrcits, però no contra la població civil. Doncs aquelles bombes nuclears als Estats Units les va llançar sobre personal civil, sobre ciutats. Això ha donat peu que existeixi una gran mobilització dels alcaldes, n'hi ha milers de ciutats, la ciutat de Barcelona també està adherida als Majors for Peace i la ciutat de Granollers, el seu alcalde és el president d'Europa d'aquest moviment. Ho dic perquè també cal ressaltar-lo que les ciutats i els seus ajuntaments s'han mobilitzat en contra les armes nuclears. Bé, això arriba fins que hi ha una campanya que has fet menció tu, la International Campaign to Abolish Nuclear Weapons, per tant l'ICAN, en les seves sigles en anglès, que es planteja fer una campanya per l'abolició de les armes nuclears, que és un pas més, un pas molt important, intentar abolir, i finalment aquesta campanya de pressió sobre els estats provocarà que en juliol del 2017, l'any passat, hi hagi una cimera a Nacions Unides en la qual es signa un tractat nou de prohibició. Aquest tractat el signaran 151 estats. Important xifra, considerant que en el món n'hi ha 194. Però qui no el signa? Doncs tots els del club nuclear. I quins són? Doncs 22 estats que s'hi oposen directament. I quins són aquests 22? Doncs els membres de l'OTAN, entre els quals està l'estat espanyol. I per l'altra banda, Rússia i alguns altres. L'únic país de l'OTAN que es va abstenir, que no va votar en contra, és Holanda, el qual també cal reconèixer-li, com a mínim, no va votar en contra. La majoria no van estar, ell es va estar i es va abstenir, que ja és un petit pas. Però, amb això què vull dir? Que els països de l'OTAN, i que són també els nostres socis dintre de la Unió Europea, la majoria d'ells, continuen abonant l'existència d'armes nuclears. I ara ja parlo directament, una vegada he fet aquesta menció al moviment antinuclear, que encara avui està fort i està present a nivell mundial, potser que la nostra no està fort,
però bueno, tenim algunes entitats que estem adherides a aquesta campanya i que també formem part de les 460 que han rebut el Premi Nobel. Bueno, doncs, ara em referiré al 1968, quan es signa el primer tractat de no proliferació, perquè és un pas important, és un tractat que el que pretén és que els estats, si el signen, es comprometen a no fabricar la bomba atòmica, a no fabricar-la. I per tant, si una vegada l'has signat, et compromets ja com a estat a no desenvolupar tecnologia per fabricar l'arma nuclear. Aquest tractat també el signen tots els estats nuclears, que en aquell moment eren 5: Estats Units, Unió Soviètica, Regne Unit, França i Xina. Però aquests 5, malgrat el signen, se'ls hi permet continuar tenint els seus estocs. El tractat també diu que no s'ha de proliferar en el sentit que els propis estats nuclears no haurien de continuar desenvolupant noves tecnologies lligades a l'armament nuclear. I en aquest sentit podem dir que fracassa, perquè els 5 continuen fabricant-ne i modernitzant els seus estocs i creant noves armes cada vegada més potents. Però a més, també fracassa en un altre sentit, perquè de 5 estats que en aquell moment hi són, també s'ha de dir que n'hi ha 4 que no el signen, és veritat. I quins són aquests 4? Índia, Pakistan, Sudan i Israel. Corea del Nord el firma. Serà anys després que es deslliurarà d'aquest, es retira del TNP. Però en aquell moment són 4. Fixeu-vos que d'aquests 4, Sudan ja el descarto perquè possibilitats en tecnologies no les tindria mai suficients per desenvolupar una arma nuclear, però els altres 3 sí que la faran. Per tant, Índia, Pakistan i Israel desenvoluparan l'arma atòmica i després, a més, s'hi afegirà Corea del Nord. Per tant, passem de 5 a 9 i en aquest sentit el TNP ha fracassat perquè hi ha hagut proliferació. I per tant no ha impedit que hi hagi més estats que es sumin al club nuclear i tampoc ha pogut impedir que els propis membres signants del tractat desenvolupin noves armes nuclears cada vegada més potents i més tecnificades. Ara, també té un petit èxit. La resta d'estats, no cal menysprear, som 184 estats del món, sí que l'hem signat i per tant ens hem compromès a no desenvolupar armes nuclears i això també és gràcies al TNP. O sigui, té la part fosca però també té la part, diguem, positiva, en què a vegades desitjaríem que els vasos estiguessin plens fins a dalt, però en aquest cas només tenim el got mig ple, però és millor mig ple que buit del tot. I per tant, si avui en dia el nostre estat, i si algun dia Catalunya esdevé un estat, és signatari del TNP, sabem que aquí no desenvoluparem l'arma nuclear. Bueno, dit això, també cal denunciar que el TNP és una mica, diguem així, una fal·làcia, perquè els propis estats nuclears, els 5, són els que ajudaran a que aquests altres 4 desenvolupin l'arma nuclear. Estats Units ajudarà a Pakistan i Israel a aconseguir l'arma atòmica. Per tant, els hi passaran la tecnologia, els hi passaran l'urani enriquit, perquè no els tenien, perquè la desenvolupin i facin armes nuclears. Rússia ho farà amb Índia i Xina. Rússia ajudarà a la Unió Soviètica, llavors ajudarà a la Índia i a la Xina a desenvolupar armes atòmiques. I per últim, ben curiós, Pakistan és el que ajudarà i donarà la tecnologia a Corea del Nord perquè Corea del Nord construeixi les seves petites, perquè s'ha de dir que són petites i poques armes nuclears.
però serà un científic nuclear pakistanès el que anirà a Corea del Nord a ajudar-los a produir la tecnologia i a produir armes atòmiques. Per tant, el TNP també fracassa en això, perquè resulta que si els membres del TNP són els que aniran a ajudar altres països a construir armes atòmiques, és també una fal·làcia aquest TNP. Ja he dit el seu èxit, però també que hem de dir el fracàs, sobretot d'aquí, de les potències nuclears, que continuen controlant l'armament nuclear més potent en el món i per tant ajuden aquells, diguem així, aliats que li interessen en desenvolupar aquestes noves tecnologies, i els que no els interessa, com és el cas del Corea del Nord, se l'amenaça amb atacs nuclears, a més. Ja parlarem després dels casos d'Iran i Corea. Bé, dit això, també podem dir que el TNP ha fracassat en un sentit, que no ha fet avançar en la desnuclearització, sinó al contrari, hi ha hagut més països i a la vegada tots els tractats, que són molts i ara no en faré referència a ells perquè seria molt llarg, que hi ha hagut de tractats signats sobretot entre Estats Units i la Unió Soviètica durant tota l'etapa de la Guerra Freda, els START, el SALT, l'INF, que són molts, són veritablement passos només per refredar una mica a la construcció de tecnologies que puguin perjudicar a un o a l'altre, però no van frenar ni molt menys l'escalada nuclear. El primer, una mica important, que s'assigna és l'START 2 en 1993 entre Gorbachev i Ronald Reagan. En aquest, per primera vegada, es posa un tope i es parla de 20.000 caps nuclears entre els dos països. I és important. I el salt, i el més important, és l'START 3, el continuador, que ho firmen entre Barack Obama i el president llavors de Rússia, que era Medvedev, el 2010 en Praga, on Barack Obama fa aquell discurs, Barack Obama, que és d'alguna manera, en alguns aspectes, un bon polític, un home que ha estudiat a Martin Luther King i que utilitza un llenguatge així pacifista, en Praga farà un discurs en el qual dirà que té un somni, que algun dia les armes nuclears desapareguen del planeta i que ell lluitarà per fer això. Això ho diu de paraula i gràcies a això ja sabeu que li donaran el Premi Nobel de la Pau a Barack Obama, que jo crec que no se'l mereixia, ara explicaré després per què, però fet aquest discurs i parlar de desarmament i parlar de que hem de reduir la despesa militar, que també parlaré, ho puc dir ja, que sí que és veritat que la va reduir, però la va reduir quan el 2007-2008 arriba la gran crisi econòmica que comença als Estats Units i contamina a Europa i especialment als països més empobrits d'Europa, com és el cas de l'estat espanyol. I es veu obligat a retallar, igual que ho ha fet l'estat espanyol i ho ha fet el Regne Unit i França, retallar la despesa militar perquè es retalla en tots els àmbits de la despesa pública, però menys, també puc explicar-ho si voleu en el debat, però menys que la despesa social, que és la que més pateix. Hem retallat a l'estat espanyol més en sanitat, més en educació, que no pas en despesa militar del Ministeri de Defensa. Doncs als Estats Units igual, també retalla. I gràcies a aquestes bones paraules li donaran el Premi Nobel. Què tenia de bo aquell tractat? Que ens comprometien, no per aquest any, estem parlant aviat, 2010, total fa 7-8 anys, que al voltant de 10 anys tenien que només haver-hi en cada un dels dos països 1.550 caps nuclears per cada país, perquè hi ha una, diguem així, disminució important. I aquest és el gran compromís. Ara veurem com s'ha anat desenvolupant. Per tant,
era un bon acord en el sentit de que es reduïa molt els estocs nuclears dels dos països, però es comprometien, fixeu-vos, en tenir 1.550 operatives. I què vol dir operatives? Disposades per ser disparades instantàniament en un moment, qualsevol. El qual vol dir que estaven en míssils preparats per ser disparats o en submarins nuclears preparades per ser disparades. I això que es reduïa molt. Per tant, això ho hem de relativitzar que sigui un èxit. Com a mínim reduïen els estocs. I els reduïen per una raó. Primer, perquè la majoria d'aquestes armes havien caducat i eren obsoletes i ja no es podien utilitzar. I en tenien fins a 20.000. I en aquest moment tenen unes 5.000. Després us ensenyaré els estocs de cada país. Però en aquell moment eren armes obsoletes, caducades, que es tenien que modernitzar. El cost de modernitzar és enorme i llavors preferien signar un acord, desmantelar-les, que és molt costós, però així i tot els interessava perquè de l'urani que treuen de les armes nuclears alimenten les seves centrals nuclears i per tant sempre els és rentable, com a mínim, i es van comprometre a això. Abans hi havia hagut, això és el 2010, abans hi havia hagut en l'època de Bush, George Bush, el que fa la guerra de l'Iraq, posa en marxa un pla, i el vull recalcar perquè és important, perquè aquell pla, que és la Nuclear Posture Review dels Estats Units, vista que hi ha hagut l'atac del 2001 contra les Torres Bessones a Nova York, posa en marxa tot un pla de revifar les armes nuclears. En quin sentit? De petites bombes nuclears, que fins ara no es fabricaven, dirigides a destruir o bé búnquers o coves subterrànies on suposadament s'amagaven els terroristes d'Al-Qaeda que podien atacar als Estats Units o enlloc. I per tant estava disposat a utilitzar l'arma nuclear, l'arma atòmica, per destruir possibles terroristes amagats pel món. El qual és una autèntica barbaritat, perquè utilitzar una arma nuclear tots sabem que, ja ho he dit abans, és genocida perquè mata a tot ésser viu, i dic ésser per no sols dir persones, i per tant era una barbaritat, però ell ho va posar en marxa. I per tant aquestes minibombes les va, posar en fabricació i en construcció, va posar els míssils preparats per disparar-les i que tinguessin una capacitat de disparar-se i arribar al lloc de destí en una hora, el qual superava els míssils anteriors. A més, va modernitzar tots els arsenals i va fer una cosa que va trencar l'equilibri nuclear que existia entre Rússia i Estats Units. Va trencar i retirar-se del tractat ABM. El tractat ABM, que era un tractat de sistemes balístics, què volia dir? Ho explico breument, però és molt important, perquè veureu la significació que té i que això sí que enutja terriblement a la Unió Soviètica, a la Rússia de Putin. El tractat ABM era un tractat signat en l'època anterior entre Khrushchev i no recordo, i entre Carter, no recordo el president, entre els Estats Units i la Unió Soviètica, que assegurava una barbaritat, però és l'equilibri de la Guerra Freda, que era que la destrucció mútua assegurada. O sigui, hi havia un tractat que assegurava que si un llançava un míssil contra l'altre, s'asseguraven mútuament la destrucció mútua, total i massiva. Era l'equilibri del terror, però un equilibri del terror en el que es va fonamentar bona part de la Guerra Freda, que volia dir, si tu m'ataques, jo llançaré tots els meus arsenals contra tu i tu me'ls llançaràs contra mi i ens destruirem tots dos. Per tant, no
construirem sistemes antimíssils. O sigui, no podien construir sistemes antimíssils. O sigui, si s'atacaven, es destruïen mútuament, però no un antimíssil. I per què ho fa als Estats Units, això, trencar l'ABM? Perquè vol posar en marxa l'escut antimíssils. I on el tenim, el sistema antimíssils? En la base de Rota de l'estat espanyol, en Andalusia, al costat de Cadis, en Polònia i en Romania. I què fa Rússia? Enfadar-se. Enfadar-se moltíssim. La Rússia de Putin diu, bueno, això és trencar aquest equilibri del terror, que volia dir que si jo te llançava un míssil, tu no me'l podries aturar. Si ara poses un sistema antimíssils, sí que el podràs aturar. Per tant, jo desenvoluparé noves armes nuclears que puguin atravessar el teu sistema antimíssils. I així ho fa. Per tant, es trenca aquest equilibri i ara es podrien atacar mútuament perquè segur que tenen la manera de, encara que tu posis un sistema antimíssils, jo segur que tinc un sistema de míssils que podrà trencar aquest paraigües que t'has posat en Europa per impedir un atac meu, cosa que és fals. Els Estats Units argumenta que no és contra Rússia, però fixeu-vos que el posa a Polònia i Romania, sinó que és contra els possibles atacs que poguessin venir d'Iran, i després parlarem d'Iran, no de Rússia. Rússia diu que no s'ho creu, perquè clar, li ha posat a la seva frontera. Continuem. Continuem i arribem al dia d'avui, perquè és important el dia d'avui. Perquè això que he explicat del sistema antimíssils, Barack Obama no l'atura, el continua mantenint. I Barack Obama, després ho explicaré, posarà en marxa un projecte de modernització per 10 anys, assignant-li un pressupost de 400.000 milions de dòlars, que no és cap broma, en 10 anys. Però entremig hi ha el canvi brutal que tots coneixem d'aquest personatge perillós, molt perillós, que és Donald Trump, que arriba a la presidència dels Estats Units. I aquest home, ara, al febrer, per tant, estem el 10 de febrer, ha llançat un nou projecte, ha modernitzat, diguem així, ha posat al dia la Nuclear Posture Review dels Estats Units. I què diu aquest nou projecte dels militars dels Estats Units respecte a les armes nuclears? Pues una cosa que no us deia fins ara, que ell es reserva el dret d'atacs estratègics, vol dir amb armes nuclears, a països no nuclears, algo que impedeix el TNP, perquè els països signant del TNP, tu no pots atacar un país amb armes nuclears si l'altre no és nuclear i t'està amenaçant. Per tant, està violant el tractat del TNP. Què més diu aquest tractat? Acusa Rússia i Xina de modernitzar el seu arsenal nuclear. Els acusa, cosa que no és del tot cert. Els que seguim aquest tema, sí que és veritat que ho han fet, sobretot Rússia, Xina no. No s'ha preocupat mai per tenir un arsenal nuclear potent, ni modernitzar-lo, perquè no està en les seves pretensions entrar en un conflicte nuclear amb ningú, té altres preocupacions, sí que incrementa la seva despesa militar, però per armes convencionals i sobretot de l'armada, per assegurar-se que el flux de recursos que necessita, que venen de l'Àfrica i d'Amèrica Llatina, arribin a casa seva, perquè en pocs anys serà la primera potència econòmica mundial. I per tant necessita aquests recursos i desenvolupa unes forces armades potents, però per protegir les seves vies marítimes. Però en canvi Rússia sí que ha modernitzat i Estats Units l'acusa, però no diu que ell també ho està fent, que Estats Units ho està fent i amb molta més, diguem així, dedicació i recursos que no ho fa Rússia. Acusa Iran també de tenir capacitat de fabricar la bomba atòmica. L'acusa quan Barack Obama havia aconseguit fer un tractat amb Iran per impedir, en el qual Iran es comprometia, l'Iran dels ayatolars, l'enemic acèrrim dels Estats Units, s'havia compromès tots dos en què no desenvoluparia l'arma nuclear, a canvi els Estats Units li aixecaria les sancions. I així ho van fer.
I això és un pas endavant per la pau, perquè com a mínim impedia que Iran, que sí que tenia la tecnologia suficient per fabricar armes nuclears, perquè té mines d'urani, té centrals nuclears que produeixen urani, té la centrifugadora suficient per produir urani i, per tant, fabricar la bomba atòmica, com que van signar, doncs es va tirar enrere i ja no enriqueix urani per sota d'un mínim suficient per alimentar les seves centrals nuclears, i a més hi havia un compromís, perquè un altre signatari era Rússia, que Rússia li facilitaria l'urani enriquit perquè així no tingués que enriquir-lo. Per tant, si s'amenaça a Iran d'alguna manera, i Donald Trump ho està fent, podrien caure en el perill de que Donald Trump, si trenca el tractat, que encara no l'ha trencat, Donald Trump encara no l'ha trencat, podria donar-se el cas de que Iran recuperés la idea de fabricar la bomba. Per tant, la Nuclear Posture Review dels Estats Units és una autèntica bogeria. A més, també acusa, com no, a Corea del Nord de desenvolupar no les armes nuclears, perquè les que té són ínfimes, entre 10 i 20 es calcula unes 10, i de baixa potència, a més, perquè no té prou urani, i les bombes que ha fabricat són de molt baixa potència. Sí de desenvolupar míssils, això que constantment l'amenaça de llançar míssils, i aquests míssils encara no són de llarg abast, per tant no superen els 5.000 quilòmetres i per tant no poden arribar als Estats Units. Sí que té de curt abast i de mig abast, de 1.500 quilòmetres, i podria millor desenvolupant-los una mica més, arribar als 2.500, però encara no pot arribar als Estats Units. En canvi, els Estats Units amenaça a Corea del Nord, i no l'amenaça de qualsevol manera, sinó que l'amenaça en què, dient-li, amb les paraules tan gruixudes que utilitza Donald Trump, que el seu botó nuclear és molt més gros que el que té Corea del Nord. El qual vol dir, si jo apreto el meu botó nuclear, doncs Corea desapareix del mapa. Evidentment, clar que desapareix del mapa. Desapareix del mapa Corea, Corea del Sud, Japó i tots els països del costat. Però bueno, el fet és que el va amenaçar. Però aquest tractat diu una altra cosa. Bueno, no diu una altra cosa. Amenaça. Bueno, diu que Rússia, que Xina, que Iran, però no diu res, ni les esmenta, res d'Índia, res de Pakistan i res d'Israel. I per què no ho diu? Perquè aquests són els seus aliats, i a aquests ja li interessa que continuïn les seves armes nuclears i les desenvolupin, com sí que fa Índia i Pakistan. D'Israel, com que el mutisme és absolut i la informació nul·la, no podem parlar, però sí que sabem que Índia i Pakistan continuen amb els seus desenvolupant les seves armes nuclears perquè són enemigues. Ja sabeu que estan sempre enfrontats i que han lliurat algunes guerres i van estar a punt es van amenaçar amb atacs nuclears en els anys 90, en un conflicte que van tenir. Continuo. Bueno, què vull dir sobre l'actualitat de la despesa militar respecte a aquest pla del Donald Trump? Ja he dit, Barack Obama havia programat durant el seu mandat un programa per modernitzar el seu armament nuclear en 10 anys a uns 400.000 milions de dòlars, augmentant un 3% la despesa en l'àmbit nuclear, de les armes nuclears. Arriba Donald Trump i en aquest nou en la Nuclear Review, què diu? No, que no és suficient un 3%, sinó que vol augmentar un 7%, entre un 6 i un 7% la despesa per l'armament nuclear, el qual vol dir que passarem de 400 a 440.000 milions de dòlars. I a més ha augmentat la despesa militar per aquest any, acaba d'anunciar, ho ha aconseguit finalment en el Senat, que sigui aprovat el pressupost, en un 10% la despesa total militar. El qual què vol dir? Que en un sol any la despesa militar dels Estats Units augmentarà en 60.000, perquè són 600.000, més o menys la despesa militar, en 60.000 milions de dòlars, dels quals uns 40.000, perquè són 10 anys,
aniran a modernitzar l'armament nuclear. Amb això que vull dir? Pues que el perill és més latent que mai, i sobretot per culpa dels Estats Units, que és la primera potència nuclear del món, evidentment, i que ara està dirigida, presidida per un boig fanàtic que no sabem què pot fer. I altra cosa que diu aquesta nova doctrina és que preveu respondre amb atacs nuclears a atacs no nuclears. Torna al perill de lo mateix que havia previst el George Bush, atacs contra grups terroristes utilitzant armament nuclear, el qual és una bestiesa, no? És una autèntica bestiesa. I ara sí que us ensenyo el mapa de les armes nuclears que hi ha en aquest moment en el món. Això és actual, Això és actual. Fixeu-vos que abans he dit que es comprometien Barack Obama i Putin en reduir a 1.450 els camps nuclears operatius, i què en tenen en aquest moment? Bueno, a data 2017, perquè això ho dona el CIPRI, que és l'organisme més fiable en tipus d'armament, que ens diu que els Estats Units té 1.800, que Rússia té 1.950 i que tenen cada un d'ells emmagatzemades 5.000 cada un. Per tant, fixeu-vos que de les 14.000 que tenien quan es van reunir Barack Obama i Putin en Praga en el 2010, sí que han rebaixat bastantes, de 14.000 ara en tenen uns 6.800 i l'altre 7.000, a la meitat. Però encara tenen 5.000 cada un, 5.000 Estats Units i 5.050 Rússia, emmagatzemades. I operatives, que vol dir disposades a ser disparats apretant el botó, 1.800 i 1.950, algunes d'elles en submarins nuclears que van voltant per tot el món. Una cosa que m'he descuidat, abans de seguir, primer acabo això. El Regne Unit, disponibles, en té 120, França, 280, Xina, fixeu-vos que desplegades per ser disparades no en té cap, sí que té 270 emmagatzemades, també en té França i Regne Unit, aquí les teniu a la dreta, que en té 95 i en total 95 i França 20. Índia i Pakistan no tenen desplegades preparades per ser disparades cap, totes les tenen en magatzem, 270, Xina, Índia 120, 130, Pakistan 130, 140, Israel 80, però tampoc preparades per ser operatives en un minut, per dir-ho així. Per tant, el perill principal continua estant en mans de les dues grans potències nuclears mundials, Rússia i Estats Units, i per una altra banda també, en menor nombre, però no vol dir menys perilloses, Regne Unit i França. El que passa és que ni Rússia, ni Regne Unit, ni França utilitzen aquest llenguatge tan perillós que utilitza Donald Trump. Perquè Donald Trump amenaça, i el simple fet d'amenaçar en utilitzar-les ja és un perill, perquè no és com qualsevol amenaça llançar una arma nuclear. Per tant, el perill en aquest moment principal està en mans de Rússia. Fixeu-vos com cada any disminueixen. L'última línia, fixeu-vos que en el 2017 hi ha 14.935 en total en el món d'armes nuclears. El 2016 hi havia 15.395, per tant 400 menys el 2017 que el 2016. Això també és allò del got mig ple o més buit o més ple. Algo estem fent. S'està reduint els estocs, s'estan reduint una mica, es redueixen, malgrat tot el perill que jo que acabo de denunciar, una mica va disminuint. Però de què disminueixen? De les que estan en estoc, o sigui, les no operatives. Que ja els he dit que les van desmantellant perquè són armes obsoletes, perquè són armes que modernitzar-les costaria molt i que, per tant, les reutilitzen
com a combustible per les centrals nuclears. Ara, molt breument, però el que passa que potser he parlat prou i hauria 10 minuts més, puc parlar de la qüestió nuclear iraní. Ja m'he referit a ella. Iran controla tot el cicle nuclear, tot. Té plantes d'enriquiment, té centrals nuclears que produeixen urani, amb els residus s'enriqueix i té suficients centrifugadores per enriquir el material nuclear i tenir, si vol, urani enriquit o plutoni, ho podria fer, però ja he dit que l'acord signat amb Barack Obama això es va aturar. I per què pretenia tenir-lo? Perquè tenia dos països hostils, rivals d'ell, enfrontats, per dir-ho d'alguna manera, enemics, que eren nuclears i els tenia al costat, en les seves fronteres. Tenia Israel, que sempre han sigut enemics, i tenia per altra banda Pakistan, amb el qual també no té cap bona relació. Per tant, el bon acord que s'ha arribat amb Iran, amb els Estats Units i Rússia s'hauria de mantenir i no com pretén tant el president d'Israel, Netanyahu, com el Donald Trump, en trencar aquest tractat, perquè si no correm el perill que Iran recuperi una altra vegada la possibilitat de fabricar l'arma atòmica. Per una altra banda, Iran sí que té míssils de mig abast, fins a 3.000 quilòmetres. Això era la justificació per col·locar l'escut antimíssils a Europa. Sí que les té. Té míssils, per tant, molt més potents i de llarg abast encara no arribarien als Estats Units, però sí que arribarien a Europa. I per tant, només pensar que i amb capacitat de transportar armes nuclears, que ara quan parli de Corea del Nord veureu que no la té. Amb això què vull dir? Que si es trenca el tractat nuclear signat amb Iran, Iran es convertirà una altra vegada en un perill perquè podria desenvolupar l'arma nuclear i tindria capacitat amb míssils perquè siguin transportades fins a 3.000 quilòmetres, 3.500. Per una altra vegada, Iran, fixeu-vos que quan he parlat del TNP, és un país signatari, no s'ha sortit mai del TNP. Per tant, ha sigut respectuós, no ha desenvolupat, jo no he dit que hagi desenvolupat, he dit que tenia la tecnologia suficient per desenvolupar l'arma nuclear, però no s'ha comprovat mai que ho hagués fet. I per tant, com a país del TNP s'ha de suposar que continuarà mantenint el seu compromís de no fabricar l'arma atòmica. I per tant, no sé per què les amenaces constants de Donald Trump i de Netanyahu cap a l'Iran. Ara parlem un momentet de Corea del Nord. Corea del Nord s'especula que té entre 10 i 20 bombes nuclears de baixa potència, de 1 o 2 quilotons, molt petites. I no té capacitat per fer-les transportar amb míssils. No té capacitat. Un míssil, una bomba nuclear pesa molt i necessites un míssil potent. Sí que està fent proves de míssils de curt i de mig abast, però no tenen encara la capacitat suficient per transportar una bomba nuclear. Per tant, Corea del Nord, malgrat el perill que representa que hagi desenvolupat l'arma nuclear, encara no té les capacitats per atacar als Estats Units, evidentment. Inclús, jo diria que els països del costat sí, però amb una bomba, ja ho he dit, petita, que no vull dir ara menys valorar, però desde luego una bomba d'un quilotó o 2 quilotons al costat de les de 100 quilotons que té els Estats Units o de més, o de 200, tu sabràs, potser no té res a veure. Per tant, el perill de Corea del Nord, sent un perill, està molt lluny del que representen les bombes nuclears dels altres països. Equivalent. 10 quilotons a Hiroshima. Sí, 10 quilotons. La d'Hiroshima i Nagasaki eren de 10 quilotons. A més, una altra cosa que també sabem és que té molt
poc material fissible per fabricar bombes nuclears. Ha pogut, ho he dit, que les té d'1 i de 2 quilotons, almenys les proves que ha fet subterrànies, així les han avaluat els científics que les han mesurat, i per tant, si no té material fissible i ningú li subministra, i jo no crec que en aquest moment és l'únic que pugui ell anar produint en les seves centrals i centrifugadores, no sembla que de moment representi un gran perill. Perill ho és, però no al costat comparable amb els perills de les altres potències. Per tant, per què aquesta amenaça constant de Donald Trump sobre Corea del Nord? Sí, té una explicació, perquè el seu enemic no és Corea del Nord, el seu enemic és Xina, i Xina sí que és aliat de Corea del Nord, i Xina en el 2020 ja serà en PIB la primera potència econòmica del món, i en pocs anys més pot igualar en despesa militar i per tant en potencial militar, potencial militar no seria la paraula, pot tenir una despesa militar important. Per tant, Xina serà la gran potència i rival dels Estats Units mundial. I els Estats Units què està fent? Doncs està desenvolupant, i si vostès s'hi fixen i miren la situació de les bases nuclears, de les bases militars que els Estats Units ha desplegat per tot el sud-est asiàtic, està en Filipines, està en Japó, està en Taiwan, està en Corea del Sud, i ha desplaçat allà el seu gran potencial militar, Estats Units. I d'on el treu? D'Europa, perquè nosaltres, ja ho ha dit Donald Trump, ja no li interessem, ja li pensa que Europa ja no necessita una defensa militar, ja hem passat a ser un continent de segon ordre, ja no som de gran interès, el gran potencial econòmic s'està desenvolupant allà, en el sud-est asiàtic, Corea del Formosa, Taiwan, Corea del Sud, Tailàndia, tots aquests països, Singapur, Japó, Filipines, és el gran creixement econòmic que es donarà allà, i per tant és allà on cal tenir una presència militar potent, i per tant està amenaçant a Corea del Nord per d'alguna manera poder desplegar totes les seves forces militars com ho ha fet per al sud-est asiàtic. Per tant, el seu rival no és Corea, és Xina, i per tant aquí també s'ha d'anar amb compte. I amb això sí que dono acabada la xerrada, però us he volgut ensenyar per acabar aquest petit, aquesta taula en la qual es veu la despesa militar. Això és la despesa militar mundial. Hem d'entendre que la despesa militar mundial està íntimament lligada igualment a les armes nuclears. Per què? Perquè els principals productors de potència militar són les 5 potències a les quals he fet referència abans, que són, per aquest ordre ja ho sabeu, Estats Units, Rússia, Xina, Regne Unit i França. Ells sols, si els suméssim, representarien el 85% de tota la despesa militar mundial. I veieu aquí com hi ha unes curves, i les vull fer menció. Comença amb el final de la Guerra Freda. S'acaba la Guerra Freda, s'acaba, per tant, l'enfrontament que podia haver també de guerra nuclear entre les dues grans potències, i disminueix la despesa militar. Hi ha un procés de desarmament. Baixem la despesa militar, baixem el nombre d'exèrcits, el nombre de soldats, baixem el potencial, no adquirim tantes armes i va disminuint. I quan comença a augmentar? A partir del 2001, atac de les Torres Bessones a Nova York, i immediatament, altra vegada, els Estats Units es llança a una cursa d'armaments perquè hi ha un perill nou que es diu terrorisme, i aquest terroristes, malgrat no saps on estan, cal que tinguem un potencial militar per acabar amb ell, com si els exèrcits poguessin combatre els terroristes. I jo crec que no. Mira, aquest juliol passat vam tenir un atac terrorista a Barcelona, no crec que l'exèrcit espanyol pogués fer res per remediar-ho, i tampoc a París i tampoc a Londres. Per tant, no sembla que per aquest camí puguem acabar amb aquest enemic que existeix, però que l'hem de combatre amb altres armes,
que no són les convencionals i molt menys les nuclears. Però a partir de 2001 augmenta la despesa militar. I fixeu-vos que s'atura a partir del 2008. Per què? Arriba la crisi que afecta principalment, sobretot, als països desenvolupats i, per tant, hi ha un atur i inclús una disminució. Durant l'etapa de Barack Obama, ja ho he dit, la despesa militar dels Estats Units es redueix fins i tot un 10%, que ara ha tornat a augmentar, i fixeu-vos com del 2015 al 2016 hi ha un petit augment. Ha augmentat un 0,5%, que a nivell mundial vol dir un 0,5%, 100.000 milions de dòlars. I que ara, com que ja he dit abans que Donald Trump ha anunciat un augment del 10% del seu pressupost militar, què passarà? Pues que tots els seus països aliats l'augmentaran. I a més ja ha vingut a Europa i ens ha dit que hem d'augmentar fins a arribar al 2% del PIB en despesa militar. I ahir que va haver una cimera de ministres de defensa de la OTAN, en el qual va assistir la nostra insigna ministra senyora de Cospedal, va anunciar que Espanya complirà amb aquest compromís d'augmentar fins al 2% del PIB, el qual vol dir per a Espanya, en 10 anys, un augment de 10.000 milions d'euros. I ens gastem, en aquest moment, 16.000. Per tant, en pocs anys arribarem als 20... Bueno, pretén arribar, si l'oposició política li permet, perquè està en minoria, de moment, en el Congrés de Diputats, 10.000 milions per a Espanya. També per al resta de països, perquè no solament els aliats dels Estats Units tenen que augmentar, perquè ho exigeix la OTAN, i la OTAN sempre ha estat dirigida pels Estats Units, sinó també perquè els seus països rivals, si tu ves les barbes de tu vecino afeitant, pues las tuyas a remojar, per la qual vol dir que per un efecte de contraposició obligarà a que Rússia, Xina i altres països rivals, Índia, pues també augmentin la seva despesa militar. Per tant, tenim feina. Jo crec que la societat civil, i també l'Ateneu Barcelonès, ha de ser molt conscient, dic societat civil i per tant l'Ateneu ho és, moviment social, societat civil, tenim feina per intentar caminar en el sentit contrari del desarmament, de buscar un mínim denominador comú entre els estats per evitar que mai en la vida es puguin utilitzar armes nuclears. I per tant, d'alguna manera hem de votar, perquè és l'única manera de sistema que tenim, votar aquells partits que no favoreixin aquesta escalada armamentística. I gràcies per la consulta. Gràcies, Pere, per la teva extraordinària documentació i sintetitzar tot aquest tema és prou complicat. Bé, intentem ara un debat. No, volia comentar només el que m'has dit dels quilotons, que m'he ratificat, són 15 quilotons a Hiroshima i 21 a Nagasaki. No eren 10? No, són 15 a Hiroshima i 21 a Nagasaki. Bueno, és igual, és un comptat. Digues. Sí. Sí, digui.
passava. Els residus estan ara, els residus estan encara a França, en centres militars. No, però No hi segueix pagant. els que produeixen ara no. Ara no. I anaven els de Vandellós 1, que era la central de plutoni. És a dir, la central de Vandellós 1, el franquisme la va construir amb la voluntat d'obtenir plutoni. De 8-10 tonelades de residus sortien cada any 60 quilos de plutoni 239. Podia produir Vandellós 1. És a dir, una bomba atòmica són 10 quilotons, imagina't, doncs, les 7 centrals nuclears en aquests moments a l'estat espanyol podien produir 300 quilos de plutoni a l'any. És a dir, aquí hi ha hagut un estoc de plutoni brutal que no sabem on ha anat a parar, primera, i segona que tenim els residus de Vandellós 1 encara a França que no sabem on poden anar, perquè aquells residus tenien un ús militar a l'època que França feia explosions atòmiques a la Mururoa, al Pacífic, que ara ja no les fan, es fan experiències en el laboratori, no les fan ja en els atolons, perquè va haver-hi tota aquella campanya antinuclear que Catalunya va participar-hi molt decisivament, i Greenpeace, i es van suspendre, el Chirac les va suspendre, va ser l'any 80 i pico, no me'n recordo ara l'any, es va suspendre. 92, no, l'any 90, sí, exacte. Algo així, No sé. Sí, L'any que es van suspendre les proves atòmiques franceses no ho recordo, que ara ja tu. No, no, quan... A veure si ho sé. Vale, no sé, no recordo. Potser ho tinc apuntat aquí. No recordo. Bueno, Al 96 es 96. signa el tractat de prohibir a les Nacions Unides. El 96 i fins al 95 França fa proves nuclears allà a la Polinèsia. bueno, doncs vull dir-te, una part dels residus de Vandellós anaven a l'exèrcit francès. Hi havia un conveni. El no fer les explosions, diu, no, ara enviem els residus de Vandellós, els tornem a enviar. Com que no tenim cementiri, es queden allà i anem pagant allà una milionada cada dia, fins que no tinguem el cementiri adequat. Però això és un problema de qui és un problema? De l'opinió pública o de les empreses que van construir les centrals i que en van treure el benefici? Perquè el problema ara dels residus és qui paga aquests residus. Les companyies o l'erari públic, quan eren companyies privades que en van treure el benefici. És a dir, que hi havia una connivència entre l'exèrcit, la Junta d'Energia Nuclear controlada pels militars, i les elèctriques brutal. La connivència hi ha sigut sempre. I quan parlem, aquí estem parlant d'indústria d'armament, les implicacions que té tot això que hem estat explicant en l'economia, a l'economia quotidiana, són brutals. Això la gent no se'n dona compte perquè diu, bueno, a mi què m'expliques de bombes atòmiques? Sí, bueno, això està en el subconscient, però és una realitat que pesa sobre l'economia i desestabilitza l'economia civil. És brutal. Esclar, la nostra pertinença a l'OTAN, mira el que comportarà, un 2% del producte nacional brut que haurem de pagar nosaltres, els catalans que varen votar no a l'OTAN. Nosaltres aquí varen votar no a l'OTAN, perquè nosaltres hem d'assumir el que ha decidit el reste d'Espanya. I Euskadi també varen votar no a l'OTAN, i Canàries, perquè hem d'assumir el que va dir el reste d'Espanya i pagar aquest impost que ens farà pagar ara l'OTAN. Catalunya, si no estem a l'OTAN, fem un altre referèndum i sortim de l'OTAN i no hem de pagar això. I les bases nuclears, les bases de Rota, que jo li volia preguntar, la implicació que té la base de Rota, sobretot a l'estructura política, geopolítica espanyola, indirectament catalana. Tot això no és un tema de discussió, de campanyes electorals, tu. Com és possible que un tema tan important com el que estem parlant sigui tan indiferent a la societat civil i els partits polítics en tot això? Perquè clar, com que és una superestructura que els desborda amb els parlaments, perquè signen aquestes coses i això no es parla en el Parlament de Catalunya. No es veu la vinculació que hi havia encara de Vandellós 1, una estratègia franquista, militar, vinculada a la bomba atòmica del franquisme, que volien obtenir i que no varen, fins a l'últim moment encara el Carrero Blanco li va dir a Kissinger, abans que volés pels aires, que li va ensenyar a Kissinger tots els plans que tenia per construir la bomba atòmica. Els americans sabien perfectament que el franquisme volia tenir la bomba atòmica, però sabien molt bé també què havien de fer per impedir-ho, perquè no els interessava geopolíticament que de cap manera ni Marroc ni Espanya tingui la bomba atòmica. En canvi els hi van vendre la tecnologia nuclear, Westinghouse General Electric, l'urani enriquit, el gran negoci del Charles Manhattan Bank i del Rockefeller, de vendre'ls les centrals nuclears, els reactors i l'urani. I quan el franquisme va dir, doncs ara amb tot això i aquesta estructura tindrem submarins atòmics, doncs el Carter els va dir, ni hablar. El Carrero va volar pels aires i després, escolta'm, un cop després del 23F, doncs ràpidament van signar el Tractat de No Proliferació, curiosament.
Ja havíem entrat a l'OTAN. Ja havíem entrat a l'OTAN. Ja, les armes nuclears ja estan... El que estem dient avui és que hi ha una connivència brutal, al nostre opinió, entre l'economia productiva i l'energia nuclear. Perdona. Sí, hi ha moltes paraules i moltes mans aixecades. A veure, què fem? Les ajuntem? Què li preguntaves per això? Sí, ho sé. Una cosa que m'he descuidat abans parlant de la nova doctrina dels Estats Units, tant la de Barack Obama com l'actual, i no l'he dita, i acusa els altres països, i no he dit que els Estats Units encara manté en sòl europeu 150 bombes nuclears tàctiques. Aquestes no són estratègiques, o sigui, les estratègiques són les que es llencen amb míssils i que van d'un continent a l'altre, que són les perilloses, perquè sí, es poden atacar des de... No, les tàctiques són les que es llencen des d'avió, que les deien bombes de teatre, armes tàctiques, que són bombes nuclears que van en avió i les llencen... Que portaven a Palomares. Sí, exacte, les de Palomares. Bueno, encara en 4 bases americanes en Europa, en Turquia, en Holanda, en Alemanya, Turquia i ara no surt així, bueno, tenen 150 bombes i no les retiren, el qual és un perill per nosaltres, per Europa. Per què mantenen armes nuclears en sòl europeu? On les volen llançar? I no ho he dit, l'enemic de Rússia. A veure, Putin ha demostrat, se'l pot criticar per moltes coses, un nacionalista, un oligarca, que ha un personatge autoritari, però en política exterior ha sigut hàbil i no ha entrat en els tripijocs dels Estats Units. És evident que el seu principal enemic és els Estats Units, però en política exterior ha recuperat, després de la caiguda de la Unió Soviètica, del col·lapse del Boris Yeltsin, en què la Unió Soviètica s'enfonsa, desapareix pràcticament, els preus del petroli i del gas fan que Rússia recuperi una mica la seva economia i la seva força i comença una altra vegada el seu desenvolupament militar fort. Quan veu que s'ha trencat el tractat fet de paraula mai escrit entre Gorbachev i Reagan de que la OTAN no s'expandiria cap a l'est i per tant no arribaria a les fronteres russes, i això la OTAN no ho compleix i no ho compleix els Estats Units quan s'havien compromès verbalment que això no passaria. Putin diu això no pot ser, aquesta gent se m'estan ficant a la meva frontera i m'estan posant aquí els míssils, i per tant això jo no ho toleraré. Per això ve el conflicte d'Ucraïna, l'annexió de Crimea, l'atac en Ossètia del Sud, quan Geòrgia es vol apoderar d'Ossètia, ja ho era, però llença l'exèrcit contra ell. Per tant, Rússia ha fet una política de contenció de l'expansió dels Estats Units, i si m'apura, de la OTAN cap a les seves fronteres. Fixi's que ara, amb l'excusa de que, i és cert, que els avions russos estan travessant el Bàltic i van cap a Kaliningrado, Kaliningrado està fora de les fronteres de Rússia, la OTAN i Espanya ha fet una protecció de les 3 repúbliques bàltiques enviant allà avions per protegir l'espai aeri. O sigui, la OTAN està en Estònia, Letònia i Lituània. Rússia és evident que se sent d'alguna manera soliviantada davant d'aquesta expansió de la OTAN cap a les seves fronteres. Per tant, l'enemic no és Xina. Amb Xina ha arribat a acords i per tant amb Xina i Rússia estan per impedir l'expansió dels Estats Units, Xina en la seva àrea geogràfica i Rússia en la seva. Per tant, la rivalitat està amb Estats Units. OTAN, Unió Europea, que m'ha preguntat vostè, ràpid això. A veure, pertany a la Unió Europea no obliga, això no ho diu cap article ni cap tractat. És més, hi ha països de la Unió Europea que no pertanyen a l'OTAN, com Suècia, Àustria, Irlanda, ja no recordo quin altre, hi ha algun altre. No, França no, França és de l'OTAN. Per tant, no hi ha cap obligació.
un estat pot estar en la Unió Europea, Catalunya si algun dia és un estat independent podria estar a la Unió Europea, d'entrada no, però ja ho sabem que no ens deixarien, però més endavant podríem entrar, però en l'OTAN no necessàriament. A més, l'OTAN és un club militar, bueno, és una organització militar. Per estar en l'OTAN hauríem de tenir exèrcit, i això no és cap broma. Un exèrcit no s'improvisa, ni es crea en 4 dies. Potser un estat, tampoc, però anem a suposar que siguin tan els nostres polítics tan experts que muntin un estat en 4 dies, cosa que no és fàcil. Però un exèrcit encara menys. Un exèrcit no es munta en 4 dies, no s'improvisa. Una estructura d'un exèrcit no és molt fàcil. Has d'adquirir armament costosíssim, molt difícil. Per tant, en l'OTAN primer tindries que tenir exèrcit, si no, ni parlar-ne. L'últim, les centrals nuclears, jo crec que t'ha contestat. Què fem amb els residus? Doncs guardar-los emmagatzemats en les pròpies centrals. I per tant, esperant que algun dia l'estat espanyol pagui, perquè les empreses no volen pagar. I ara han aixecat moltes mans. Ui, ajuntem-les, perquè si no... Digui. Què et sembla si feu les preguntes i després les contestem? Sí. Què vol dir al revés? Quan diu al revés, digues, expliqui-ho. Les armes nuclears, quan més potents es feien, es feien més perilloses i possibilitaven més l'atac, perquè passava que el primer que atacava podia destruir l'altre. I aquesta era la qüestió que s'estava... Pues és el que he dit, jo no he dit el contrari. Els antimíssils, jo he dit antimíssils, no míssils. Sí, el que estava prohibit era posar en marxa els sistemes antimíssils, perquè així, si s'atacaven, podies tenir molt potencial, però se destruïen. El que no podies tenir és un míssil que destruís el que vengués. M'explico? Recorden allò de la Guerra de les Galàxies del Ronald Reagan? Era això, que era una fantasmada, una fantasia que es va inventar, que no es va poder posar en marxa, i el sistema antimíssils actual que té els Estats Units és aquest. Xina, és igual, Rússia dispara un míssil i els Estats Units immediatament el detecta i envia un altre míssil a destruir-lo, perquè té tota una sèrie de radars posats en satèl·lits que els detecta, que estan en Polònia, ja ho he dit, i en Romania. Això és, per poder desenvolupar això, trenca el tractat ABM, que era destrucció mútua assegurada. Sí. I segon, que les guerres que s'han fet convencionals, a pesar que les armes cada vegada estan més potents, demostren que no es poden guanyar, que s'esformen econòmicament. O sigui, Rússia es va empantanar A Ucrània. A on? Afganistan, Rússia.
Algú més, sisplau? Bueno, Perdone. pues no, doncs passem a l'altre. Disculpa. No, home, no, per favor. Bueno, n'hi ha moltes, però una en concret. Primer, una molt ràpida. El 72 de Rússia, Com diu? el 72 Sí. de Rússia, és tot el poder de destrucció que diuen els mitjans de comunicació. Pregunta ràpida. No. Un sol pot destruir tot França? O tot Califòrnia? No. Sap algú? Això qui ho diu? El periòdico, La Vanguardia, El País, l'ABC, el New York Times... No. Bueno, sí que... Sí que té armes nuclears potentíssimes. Un sol míssil acabar amb tot un... Bueno, clar, si és un país petit... No. Jo per tot el tema d'innovació que hi ha avui en... No. Digues. Digues, vols amb bé. Anava a dir, com que evoluciona tot tecnològicament tan ràpid, aquesta rebaixa constant, Sí. continuada per l'obsolescència dels productes nuclears armamentístics, sí, va rebaixant-se, però alhora estic segur que la capacitat destructiva i la capacitat tecnològica per ser més eficients també augmenten gradualment, potser més. Sí, molt de menor número de caps nuclears, però segurament molt més efectius, a més amb l'agreujant de que cada vegada més no és tant territorialment sobre l'espai físic, sinó l'espai marí per mitjançant de coses més secretes, molt més difícils de detectar són els submarins nuclears, que són molt més indetectables. I més inclús que els avions que són objectius més febles, no? Sí. I també terrestres. Una segona, a Europa, quin paper juga en tot aquest preveus que tindrà en aquest futur i quin paper hauria de tenir? O sigui, faig una pregunta doble. Quin paper li preveus tu, però quin paper hauria de tenir com a una de l'humanisme entès des dels últims segles, no? Sí. Som els capdavanters amb avançar els drets humans, els drets polítics, no que siguem els únics, sinó que hem sigut potser els capdavanters. Quin paper jugarem en tot això? Quin paper tindria després? Una cosa, els Estats Units està rebaixant les inversions en tots els àmbits, en totes les infraestructures internacionals, començant per Sí, com has dit, que està rebaixant Estats Units? Sí, Estats Units. L'administració Trump ja ha amenaçat que està fent la rebaixa amb entitats, diguéssim, com seria l'OTAN. L'OTAN, sí, clar. Per exemple, l'OTAN, però també amb Sí. l'ONU, etcètera, estan abandonant el paper de financer principal. No ha sigut mai. Sembla que no volen ser els hegemònics amb això, sin embargo, si volen seguir dominant, que això ens costa a tots els ciutadans de la resta d'aquestes organitzacions, té uns costos. Com ho podríem, vull dir, com ho veus això? Perquè l'OTAN, Europa haurà de fer un esforç perquè... Ja ho ha dit, sí, és el que demana. Bàsicament, llavors, això com ens afectarà com a ciutadans europeus? És una altra tradicional, no? Com lligues el fet de que s'inverteixi més en energia nuclear quan dona la sensació que les guerres avui en dia utilitzen les línies. Jo tinc la sensació que hi ha moltes intervencions militars que són quirúrgiques i que de vegades va fer més mal amb menys esforç. No, a veure, no acabo d'entendre. Sí, ja ho veig. S'està invertint en armes nuclears. En armes nuclears, sí. És el que explicava en la presentació. I la situació que les guerres, les armes que s'estan treballant van en una altra línia, les armes efectives que s'estan emprant. Sí. Són més quirúrgiques, on hi ha menys intervenció humana, s'estan fent a drons, Urani empobrit, I urani empobrit, també, Sí. Urani empobrit, sí, que s'utilitzen, no són desconeixedors. Bueno, ja. I després penso també que un dels grans perills de les armes que donen a utilitzaran les armes informàtiques que poden anul·lar També, sí. Ciberatacs. Els ciberatacs. És un sorprès que s'inverteixi en energia nuclear que fa molta por, però també com una arma del passat. L'arma nuclear del passat. Sí, és un debat. Per això prefereixo
senyora. És una eina i una arma que pel que veig sembla que té una mica clara. No sé si s'està invertint com a amenaça, però no sense la intenció de fer-la anar. Molt bé. I després només una reflexió, i és que es parla de... Bueno, anem millorant, no? Perquè en aquesta diapositiva es veu com és el número de reactors nuclears. A mi el que em preocupa, jo crec que no és un índex del perill que baixi. Em dóna la sensació que cada cop, per dir d'una forma còmica, els reactors nuclears estan en mans de menys neurones. Perquè tinc la sensació que els grans polítics cada cop tenen un nivell de maduresa més baix i que tenen un caràcter absolutament primitiu. Mires el de Corea, mires el Putin, mires el Trump, mires i altres, no? A mi això és el que m'assusta, no? I veig gent de la societat civil amb uns nivells de formació i de consciència molt elevats i per damunt tenim una gent que sembla que estiguin això que estàu parlant de Xina, sembla que estiguin al pati del col·legi. Els xinos són llestos, eh? Les relacions entre ells són d'un nivell... És que l'economia està molt contaminada de tot el que estem parlant, aquest és el drama. L'economia està militaritzada d'una manera total. Ja no saps on distingir l'economia civil de la militar. Està tot molt lligat. Bueno, a veure, anem per parts, perquè moltes i aquella senyora també vol dir la seva. Senyora, sí. digui. Sí. Sí, fins ara. És evident. I el poder, senyora, i Sí. el concepte mateix d'estat, el poder de l'estat, el concepte del poder generat pels estats-nació tradicionals, no s'oblida també d'això, no només del diner, que també, aquesta relació tan important que hi ha entre indústria armamentística i els exèrcits, la relació que hi ha entre exèrcits, la prova és que l'espionatge industrial i militar va lligat totalment. I ara més que mai, perquè amb el ciberatac i amb la capacitat que tenen d'espiar-se uns amb els altres és un caos terrible. Però partint de que l'estat nuclear atòmic té un poder enorme, França, i la grandeur del de Gaulle, tot ha vingut. Per què el Franco volia la bomba atòmica? També per eixamplar el seu poder i la seva megalomania. O sigui que hi ha el poder financer, econòmic de les grans empreses transnacionals que guanyen aquesta milionada que hem parlat. El 60% del negoci armamentístic està controlat per la Boeing, per la Lockheed, totes aquestes grans empreses que són corruptes. En Europa, Airbus. I Tots hem estat amb algun Airbus civil, doncs també tot el militar. Contesto dient que no cal que li diguem que no, que té tota la raó, però que aquesta raó és en part també l'estructura en què hem organitzat la societat. La forma d'estats, o sigui, la màxima prepotència d'un estat és poder tenir l'arma nuclear, i encara ara. Què has dit? No, home, escolta'm, no facis no. Hi ha sectors del moviment independentista que en el procés han dit aquestes collonades, perdó, de Josep Pla, autèntiques collonades. No, bueno, però... D'on tindríem l'urani? I saps el que significa tota l'estructura que el franquisme va muntar, el diner que va suposar que tinguessin laboratoris de plutoni, muntar tota l'estructura nuclear, crear Vandellós 1, tots els residus que ha generat. És una locura, una bestiesa, això només ho pot tenir un país com els Estats Units, França, Israel, Gran Bretanya, països que tenen un desenvolupament científic tecnològic brutal. Llavors, ho he dit, a Catalunya no anem per aquí, al contrari. Jo crec que si un dia tenim una Constitució catalana hem de declarar-nos clarament anti-OTAN i anti-desnuclearitzats. Qui ens ha de bombardejar? Bueno, qui? Escolta'm,
Ara entraríem en un debat sobre defensa civil, defensa militar. Ningú diu que no hi ha d'haver una defensa del país. Ningú diu que no hi ha d'haver-hi no una estructura d'exèrcit, sinó de defensa o d'allò, sí, sobretot a nivell informàtic. Però l'estructura d'un exèrcit tradicional i pensar que Catalunya ha de tenir submarins atòmics i tot això, això és una aberració. El que hem de mirar és que això no desestabilitzi, que Espanya, que sí que té les bases militars, i Espanya, que sí que té un poder que està dins l'OTAN, això en aquests moments sí que està desestabilitzant tot el procés. Que això no es lliga. La gent quan diu, escolta'm, què passa que no es deixen sobreviure, no volen que Catalunya sigui independent? Però sabeu el que significa l'estat espanyol. L'estat espanyol, amb un 100% de la deute del producte interior brut, com pot invertir en armes militars? Si Ja. surt d'Espanya, Espanya no podrà pagar mai. Doncs fantàstic. Bueno, llavors ja entrarem en un altre debat. Això és un altre debat. Escolta'm. Em sembla molt bé, Aquest és un debat que ja m'agradaria que es tingués. No. Ja m'agradaria que aquest debat el tinguéssim en tot el procés. El que passa no s'ha volgut entrar en aquest tema, però ja un dia o altre... El procés tots els partits estan corruptes, com els de Bueno, això ja... Bueno, tornem al Senyora, tema que hem... A la senyora no, no canviem de tema perquè si no ja ens posem a parlar allò. Tornem al tema nuclear, que és pel qual m'heu convidat aquí, que no ho he dit, però el nostre centre va publicar tot el que he explicat, està en aquest llibre i és molt actual, perquè és de l'any passat. Riesgos i amenazas de l'arsenal nuclear. Bueno, a veure, les coses que heu dit, les intento sintetitzar. És cert. El perill de l'armament nuclear és tremendo perquè pot destruir la vida del planeta. Ja ho he dit entre 4 i 5 vegades. Desaparèixer l'espècie humana. El planeta sobreviurà, els humans no. I això és la principal amenaça i a la qual hem de ser conscients i l'hem de combatre. Ara bé, per algunes coses que heu dit, és veritat, l'armament convencional és on es fa més recerca, més que en la nuclear. La nuclear és molt simple. Fabricar una bomba nuclear és molt simple, és fàcil. Només has de tenir, diguem així, els materials, sobretot l'urani enriquit. Només has de tenir això. Però avui, com a tecnologia, és molt fàcil. Qualsevol país la podria fabricar. En canvi, farien una de bruta, que em diuen, disseminar material radioactiu. Un grup terrorista fer una arma nuclear no, un país sí. Però la distància entre les armes convencionals, que és on es fa la gran investigació i recerca i, per tant, la gran producció d'armament cada vegada més sofisticat, la distància entre armes convencionals i armes de destrucció massiva cada vegada és més petita. Avui en dia, vosaltres, fa un any, Donald Trump, estem parlant d'aquest embogit. Va fer llançar una bomba en Afganistan que li va dir, la va anomenar, i que em disculpin totes les dones, la mare de totes les bombes, per insultar a les dones i a les mares, que tenia un radi d'acció de 3 quilòmetres. Per tant, aquella bomba, que era per destruir també búnkers i mines, on suposadament hi havia terroristes, té un àmbit d'acció de 3 quilòmetres. Vol dir que tot el viu en 3 quilòmetres ho destrueix. Vol dir que te la tira sobre una ciutat i ens mata tota Barcelona. I no és una arma nuclear. I en 5 quilòmetres ho destruïa tota la infraestructura. 3 quilòmetres tota la vida, 5 quilòmetres totes les estructures. Vol dir edificis i coses. Per tant, la distància cada vegada és més curta. Ja no parlem ja de la robòtica, dels drons, tot això cada vegada és més sofisticat. Ara avui en dia ja no cal que enviar exèrcit a atacar Afganistan, no, envien un dron i allà dispara un míssil conduït a milers de quilòmetres de distància. Per tant, aquí és el gran perill i aquí és on es desenvolupa sobretot la indústria militar i cada vegada la indústria militar és més potent i més forta. Algú ha dit això, que les guerres destrueixen economia. Bueno, depèn de com es miri. Jo crec que no, que les guerres són un gran negoci.
Les guerres representen un gran negoci, segons per qui. El que la pateix no, és evident que Iraq, Afganistan, Síria, les que l'han patida, Iemen en aquest moment, doncs ha destruït totalment la seva economia i el seu PIB ha baixat un 80%. Però els que han fet la guerra potser han guanyat molts diners, perquè després de la guerra ve una altra cosa, la reconstrucció. I qui la fa, la reconstrucció? El mateix que ha fet la guerra. El mateix que ha reconstruït Iraq són els mateixos que els van anar a atacar. I a més s'atorguen el control sobre el producte més important, que per això es va fer la guerra, que és el control dels pous de petroli. Per tant, tot el petroli d'Iraq, cosa que Saddam Hussein no havia deixat entrar a les petrolieres americanes, havia deixat entrar a les franceses, a les russes i a les xines, però no a les americanes. Mira, Amèrica ara és el que controla tot el petroli d'Iraq. Per tant, clar que hi ha un negoci. Els que la fan, els que fan la guerra, primer perquè utilitzen tots els seus estocs d'armament emmagatzemat i que algun dia tenen que provar sobre el territori llançant-lo, i a l'endemà les indústries militars en Wall Street pugen totes, la que ha dit ell, Boeing, Lockheed Martin, Northrop Grumman, totes aquestes pugen. Per tant, sí que és un negoci la guerra. Sempre ho ha sigut. El que la pateix no, Aquí. Bueno, hi ha estudis, sí, estic d'acord amb vostè, perquè també ho he llegit. Hi ha estudis que demostren que tota aquesta inversió en armament destinada a productes civils produiria més riquesa. Això és el que es diu, però quan es pretén ser una potència que controla tot el planeta, o tens la potència militar, és igual, tots els imperis han fet el mateix, des del romà fins als nostres dies. És, evidentment, tenir un gran exèrcit per controlar tot el món que sigui possible. Els Estats Units vol controlar l'economia de tot el món, necessita un gran potencial militar. I això li dona control polític. Ja acabem, nois? Bueno, què més? I podem perquè vaig treballar. Treballava a la Technifast Corporation, una empresa de Massachusetts, de Holyoke. Aquesta empresa comprava material fotogràfic de la Kodak, li fotia uns bancs i uns productes químics, i aquest tenia aplicació a la guerra del Vietnam. En aquest producte hi guanyàvem el 25% cada mes. I donàvem moltes del capital, que multiplica per 12 i per exemple que guanyava. Ara bé, a resultes d'allò, vam trobar unes aplicacions a l'ensenyament. Llavors, a l'ensenyament més hi guanyàvem el quinze. Vull dir, no és això, és una cadena, Mira, a Itàlia hi havia el Matei, l'any 67, jo també estava en aquella empresa. El Matei què va fer? Era un tio que fotia unes empreses col·laboradores socialistes i, a més, feia intercanvis duríssims. Llavors, va fer l'empresa aquesta que feia tubs, Sí. sense soldadura. A Rússia li convenia pels agricultors. Però quan Rússia els hi pagava, no els italians, el petroli a meitat de preu de les 7 germanes. Per això se van encarregar amb el mateix. El mateix. Va volar dalt d'un avió i va fer una excursió a l'Àsia. No hi ha temps moments allà i en aquesta empresa. Així que t'ho puc dir clar. El petroli, i això que diu de Saddam, Bueno, hi havia una altra qüestió que m'han plantejat, i no sé si tinc temps, quin paper jugarà Europa en tot això? La cuna de l'humanisme, venim de tots de Plató, d'Aristòtil, què farem amb tot això? Bueno, doncs estem fent un trist paper. Fins ara hem sigut les marionetes dels Estats Units. Des que acabada la Segona Guerra Mundial vam deixar que s'instal·lés a Europa, suposadament per defensar-nos d'un possible atac soviètic,
suposadament, perquè mai es demostrat, s'han destapat els papers del Kremlin i de la KGB i no s'ha trobat mai cap pla d'invasió d'Europa i d'atac d'Europa, mai. La OTAN es va muntar abans que el Pacte de Varsòvia, per tant tot fals, i es van instal·lar a Europa. Per què? I necessitaven la reconstrucció d'Europa. La reconstrucció d'Europa que la van fer ells, recordeu el Plan Marshall. La van fer ells, es van quedar aquí i ens han tingut controlats la nostra economia fins que ha arribat un moment que ja no s'hi som necessaris, perquè la riquesa ja no està en Europa, està en el sud-est asiàtic i se'n van cap allà. I per tant el Donald Trump diu, com molt bé dius, un personatge una mica estrambòtic i que ha arribat al poder amb un programa polític aislacionista que trenca precisament en l'etapa econòmica anterior de globalització capitalista, que vol dir que ningú s'hi pot oposar a que les empreses entrin en tots els mercats del planeta, i per tant és una globalització de tipus capitalista, i ell diu no, ara tornarem a posar arancels, posarem taxes, posarem fronteres, és la política contrària, basada en precisament en perquè es vol oposar a Xina, perquè està fins aquí, com tots nosaltres, o com alguns de nosaltres, de veure botiguetes xines instal·lades en el seu barri i que venen els productes a meitat de preu del cost que representa fabricar-los als Estats Units. Llavors, trenca amb la globalització i vol l'aisolacionisme. Però això li permetran les grans corporacions econòmiques dels Estats Units que volen tractats de lliure comerç amb Europa, amb Amèrica Llatina i a tot arreu per liberalitzar el comerç, que és el que s'ha fet fins ara, no li permetran. I per tant aquest aïllacionisme que ell diu, que diu jo no vull pagar la OTAN, jo no vull pagar aquí, ja veurem què passa. És evident que a la OTAN li interessa poc. I ja diu, us la pagueu vosaltres. Ja estic cansat, jo a més no tinc per què defensar-vos, defenseu-vos vosaltres. Ara per mi ja no m'interessa enfrontar-me a Rússia. Vull enfrontar-me amb Xina, doncs me'n vaig cap allà. El Trump el que vol són clients d'armes, tu. L'OTAN no són aliats. No són aliats, no volen aliats, volen clients. Exacte. A més, en la OTAN, ho acabes de dir que no ho he dit, bueno, és que com que és tard i ja quedem molt poquets. A veure, el tema de la OTAN li continua interessant als Estats Units i està dient que augmentem la contribució en despesa militar tots els països fins a arribar al 2% del PIB, que per Espanya, ja ho he dit, són uns 25.000 milions d'euros a l'any. Per què? Perquè el principal fabricant d'armes en el món i proveïdor d'armes també en Europa és els Estats Units. I si fixeu-vos que també l'any passat s'ha posat en marxa un projecte ja de fa molts anys però que mai ha regit, que és que es creï una defensa autònoma europea deslligada de la OTAN i en la qual s'han posat d'acord França, Itàlia, Alemanya i Espanya. I aquests 4 països desenvoluparien armes pròpies. I en tenim, però de forma conjunta, el qual vol dir que ja no dependríem tant dels Estats Units. I això als Estats Units no li agrada. I per tant aquí hi ha un debat. Jo crec que als Estats Units es resisteix a perdre l'hegemonia mundial davant dels BRICS. BRICS són Brasil, Rússia, Índia i Xina. I Sud-àfrica, però aquesta compta poc. Es resisteix a perdre aquesta hegemonia i control mundial. I aquí es produiran tensions. La Unió Europea no compta. Mentre siguem un club de 28 països petits, més o menys petits, i dividits entre nosaltres, que no som capaços d'avançar en un federalisme que és el que seria desitjable. Exacte, Reino de Taifas. El Barack Obama, el president dels Estats Units, diu, bueno, hem de parlar amb Europa. Bueno, i a qui truco? Perquè, clar, amb 28, a qui truco? Dels 28, a qui truco? Per tant, la Unió Europea, que és un bon projecte des del punt de vista, és un bon projecte perquè ha eliminat la possibilitat de guerres entre nosaltres, encara li falta organitzar-se en política exterior i en política de seguretat comuna. I això no ho ha fet. I per tant, continuarem de moment pintant poc en la política mundial. Bueno, acabem. Ja està, ja acabat. Ja no quedem ningú i aquesta senyora ja vol tancar. En aquest futur que hi ha de trànsit cap
Sí. Quin canvi hi haurà aquí estratègic Brutal. de cara a totes les economies mundials? Brutal. Quines seran les Brutal. accions? Perquè jo això ho veig a l'immediat. Jo no ho veig. Jo no veig cap possibilitat. Vinga, les energies alternatives, i amb tot el respecte, i que jo també les apoyo i hem de desenvolupar-les al màxim, encara no poden, abastir el 100% del consum que tenim. I per tant, continuarem depenent del petroli. Per tant, el camí és inexorable. Anem cap al canvi climàtic i cap al desastre. El col·lapse del planeta està... S'ha de combatre, però alhora hi haurà nous camps d'inversió i de benefici pels emprenedors o per les empreses, no? Les empreses. Quina posició hi haurà per part de les grans potències en això? Perquè Àfrica pot ser una de les fonts Energia solar, brutal. d'energia. De què? Jo produir per produir energia a Àfrica? No, impossible. Escolti, o es posa un molí de vent a sobre, o es posa un molí de vent al sostre de casa seva, o vostè no pot abastir-se d'energia. M'entens? Així de clar. Per tant, cada un a casa nostra hauríem de tenir un molí de vent. Però si no, no podem. Als anys 40 no consumíem... Però el consum d'energia era... Està calculat. I acabem. El pla energètic de la Generalitat de canvi climàtic i de transició energètica, per tancar les nuclears, no allargar la vida de les nuclears a 60 anys, obligarà durant una dècada a fer 30 megawatts d'energia solar, 300 megawatts d'energia solar i 300 megawatts d'energia eòlica cada any durant una dècada, si realment volen tirar aquest pla. Que implica això, és una revolució econòmica a Catalunya brutal. No veig... Com es fa això? No. I on està la inversió? Hi ha d'haver-hi... On està la inversió de les empreses per fer-ho? Les caixes o els bancs han de posar-se el xip i els polítics han de tenir un coratge per enfrontar-se amb els lobbies energètics tradicionals, de fòssils, brutals, començant per gas natural. Fenosa. Sí, home. Estem arribant tard, hem invertit poc i arribem tard en tot aquest procés. Aquest és el drama. És perfectament legítim que hi hagi gent que en aquests moments digui estem arribant tard i hem fet poc i estem arribant tard. És perfectament legítim. Sí. És perfectament legítim perquè és que ara la necessitat i la urgència que hi ha per frenar simplement el canvi climàtic, les inversions que s'han de fer, el canvi de xip, els treballadors que del sector fòssil han de passar al sector renovable sense que hi hagi un crac, perquè esclar, això li ha de donar feina. Per què el Trump ha guanyat en el sector del carbó? Perquè el senyor Obama i els anteriors Obama no varen fer el trànsit de donar llocs de treball amb el carbó a les energies renovables. Com que aquest trànsit no ho varen fer bé, s'han quedat sense els treballadors del carbó, diuen, hòstia, en Trump ens diu que es tornarà a obrir les mines de carbó, i han votat el Trump. La culpa de qui és? Els demòcrates que varen prometre un paradís solar i no l'han realitzat. I aquí el senyor Pujol i companyia, quan dominava la Generalitat, i se li deia que s'havia d'invertir Catalunya en aquests sectors perquè poguéssim deixar de dependre de la factura dels fòssils, van dir que això era quatre esbojarrats, que això dels molins de vent, això era l'època de les cavernes. I esclar, gas natural, ara està invertint gas natural en les centrals eòliques i solars als Estats Units. Entens? I Endesa està invertint en energies renovables al Mar del Nord. I aquí n'han fotut un duro. Entens què vull dir? O sigui, un engany total. Vull dir, Catalunya ha invertit en els últims 10 anys quasi 10.000 milions d'euros en energies renovables que no s'han invertit a Catalunya, que s'han invertit a Navarra, a Andalusia, etc. És a dir, que les inversions que els catalans hem pagat en energies renovables no s'han invertit a Catalunya, perquè han fet córrer que els molins de vent contaminaven, o que els molins de vent les aus, que el paisatge, etc. Entens? Com? Sí. No, la societat. No sé, tu. Algunes autonomies estan més preparades que nosaltres. Andalusia, amb la quantitat de centrals solars que s'estan instal·lant i les que s'instal·larà, Andalusia pot ser autònoma energèticament, perquè té una quantitat de centrals solars preparades acollonants.
I Navarra i el País Basc amb els parcs Aquí en eòlics. Solar quasi no s'ha Home, fet tu, res. En Solar no s'ha collons, fet res. S'ha fet una mica en Sí, que és clar, tu. una mica. L'autovia aquesta. I amb oposició. Ja veus que ningú vol tenir un molí a prop de casa perquè diuen que fa soroll. Qui ha creat aquest clima? Ja. Qui ha creat el clima de que els parcs eòlics són el paisatge? Clar, perquè la gent no... El paisatge. Des de quan el paisatge... Què farem amb els residus de Vandellós? On estan els residus que provoca el parc eòlic? On estan els residus? Unes aus, les aus no són tontes, com veuen un aerogenerador, piren, ja s'espavilen. Moren més aus contaminades pels agrotòxics a l'Ebre i als aiguamolls de l'Empordà, pels pagesos que tiren agrotòxics, que per un au que un molí de vent enganxa. No fotem. Bueno, noi, mira tu, aquests partits polítics quan surten de la seva feina se'n van a treballar amb Endesa Gas Natural. Partits polítics es dediquen... Vale. Això també va lligat a nous canvis legislatius perquè la gent té dret a subsistir però no pot anar a la política segons quins... Aquesta és la veritable revolució. Són gent de despatx, no són gent de la feina. No són gent de la feina. Bueno, Gràcies, amics. gràcies de tot. Vinga, a vosaltres. Gràcies, Pere. Vinga, tu.